A Castelldefels, com a molts altres indrets de Catalunya, però especialment en territoris que són estratègics pel progrés del país, com tot és l'àrea del Baix Llobregat, que és un veritable pulmó econòmic de Catalunya, el missatge d'aquesta república compartida, d'aquesta idea de progressar conjuntament per millorar la vida dels nostres conciutadans, és important que el dirigim d'una banda adreçant-nos a tothom, i la millor manera per adreçar-nos a tothom és l'unitat, no és la dispersió. És que en aquests moments claus pel país, claus per Castelldefels, claus pel Baix Llobregat, siguem capaços de dir-li a tota la gent, sense exclusió, que volem treballar per ells. I com ens poden creure millor? Doncs si fem l'esforç d'anar junts. Serem molt més creïbles encara i tindrem la possibilitat d'explicar a tots els catalans, a tots, vinguin d'on vinguin, pensin el que pensin, que la nostra prioritat és el seu progrés, és el seu benestar. I això es fa millor des de la unitat.